Des del meu punt de vista, la formació professional bàsica és una oportunitat per a l'estudiant, ja que al mateix temps que està traient-se un títol d'ESO, pues té l'oportunitat de formar-se professionalment i això és molt bo per al seu currículum i per a la seva incorporació al món laboral una vegada acabat. Al nostre institut les classes són reduïdes, aleshores això fa que l'ambient siga molt familiar i que l'atenció a l'alumnat siga molt individualitzada. Les arts gràfiques estan relacionades amb el món de la impressió. Hi ha una part que és la preimpressió, que és tot el que es fa amb els arxius abans d'enviar-los a imprimir. Per altra banda, tot el que es fa durant el procés d'impressió i tot el que es fa una vegada s'ha imprès, els acabats, els enquadernats i totes aquestes coses que es fan en la impremta abans d'entregar el producte final al client.